I cada any els restauradors de bars i restaurants s'han d'ampliar el nombre de tapes que preparen per la festa gastronòmica de Tapalma, que se celebra des de fa 6 anys al centre de Palma. Un èxit que comença a ser reconegut internacionalment. Si en un principi es feien 500, ara les tapes oscil·len entre 2.500 i 4.000 unitats. Un fet que demostra que aquesta festa és cada cop més popular i molts restauradors aposten per ella. Com cada any es podran realitzar 4 recorreguts diferents i el públic podrà escollir la seva tap preferida, omplint el tap passaport, que esdevindrà el veredicte del premi La Tapa del Públic. Amb un preu màxim de 2 euros, els restaurants i locals s'obriran els migdies i vespres durant 5 dies per dinamitzar així els carrers i l'oci gastronòmic de Palma.